Una altra de les aplicacions Google que és molt interessant és l'aplicació de Google Maps. L'aplicació Google Maps la trobarem com sempre en aquests puntets d'aquí, en aquest botó de 9 puntets, i farem clic a l'opció de Maps. Com podeu veure, ens apareixen diverses coses. En primer lloc ens apareix una barra de cerca que ens permet escriure el lloc del mapa que volem buscar. Per exemple, aquí podem escriure la paraula Barcelona i fixeu-vos que quan escrivim aquest nom ja ens apareixen una sèrie de suggerències que tenen el que acabem d'escriure en el seu nom. Aquesta icona significa que és un punt d'interès, aquesta icona significa que és una parada de transport públic i per tant si fem un clic aquí ens anirem a la ciutat de Barcelona. Veieu, ens apareix delimitat en el mapa en vermell els límits de la ciutat de Barcelona i ens apareixen una sèrie d'icones amb una sèrie de llocs d'interès d'aquesta ciutat. A part de la barra per escriure la cerca que volem fer, també ens apareix, un cop hem fet una cerca, un menú lateral, una barra lateral, on ens apareix una fotografia del lloc que hem escrit, ens apareix la previsió meteorològica, l'hora actual en aquell lloc i tenim una sèrie d'opcions que podem utilitzar en relació a Barcelona. La primera és obtenir indicacions. Si fem un clic aquí, veureu que ens demana que posem un punt d'origen i el mapa ens traçarà la ruta des del punt que nosaltres li marquem fins a la ciutat de Barcelona. Per exemple, podem posar la ciutat de Figueres, l'escollim aquí, i fixeu-vos que ens traça la ruta des de Figueres fins a Barcelona. La ruta que ens ha traçat ens l'ha traçat amb el cotxe, perquè és la primera opció de transport que ens apareix com a opcions de ruta. Ens indica diverses rutes utilitzant l'AP7 amb el temps que tardarem i la distància que recorrerem i tenim rutes alternatives que quan hi fem clic se'ns dibuixen en color blau a sobre del mapa. Veieu? També tenim l'opció d'afegir més destinacions si volem fer un itinerari més llarg o un itinerari amb diverses parades. Per exemple, si volem fer Figueres, Barcelona i a continuació volguéssim continuar fins a Tarragona, podem afegir una destinació i escriure la ciutat de Tarragona. I veureu que la ruta resultant, veieu, ens traça la ruta fent el camí des de Figueres passant per Barcelona Centre fins a Tarragona Centre. També ens permet, en la secció d'opcions, escollir si volem que la distància es mesuri en milles o en quilòmetres i també podem indicar si volem que en aquesta ruta volem evitar autopistes, peatges o ferris. També podem enviar-nos les indicacions al mòbil de manera que ens apareguin directament en el dispositiu sense haver de fer la cerca directament al mòbil, que ens enviï directament. Veureu també que quan tracem una ruta, a part de traçar la ruta amb cotxe, la podem traçar amb transport públic, que és aquesta icona d'aquí. Vegeu? Aquí a continuació, a part de fer-nos el dibuix de la ruta en transport públic, també ens surt totes les opcions disponibles que podem fer per accedir, per fer aquesta ruta de Figueres a Tarragona en transport públic. També podem fer la ruta a peu, i quan fem la ruta a peu ens apareix, a part de la ruta i del temps que tardaria i la distància, ens apareix també fins i tot l'altitud del trajecte, o sigui, els llocs, els moments que fan més i menys pujada, i quan fem un clic en aquesta... Quan ens movem a través d'aquesta línia, veureu que aquí en el mapa també recorre, veieu, en aquest punt tan alt d'aquí, veieu, aquest punt d'aquí, és aquest punt d'aquí, cap al Montseny, fixeu-vos. I podem veure que el desnivell d'aquesta ruta va dels 0 metres de nivell de mar fins als 216 metres, que és el punt més alt de la ruta. I finalment
També podem traçar la ruta en bicicleta, que sol ser una ruta molt semblant a la ruta que es fa caminant, i també ens apareix la mateixa informació de l'altitud, dels punts d'altitud de cada tram de la ruta. Quan fem una cerca, farem una altra cerca un altre cop, fem una cerca d'una ciutat, a part de sortir-nos l'opció de buscar les indicacions, ens permet guardar aquest lloc en una llista. Si fem clic aquí a desa ens apareixen les llistes que tenim predefinides, les que venen per defecte, una llista de preferits, una llista de llocs on volem anar, una llista de llocs de plans de viatge i una llista de llocs destacats. I també ens permet al mateix temps crear una llista nova i posar-li el nom que ens interessi. Per exemple, podríem posar-li una llista nova amb el nom de Competic per fer la prova. I si creéssim aquesta llista, veuríem que la icona ens canvia, ens apareix la notificació conforme s'ha guardat aquest lloc a la llista de Competic, i si fem un clic aquí, veuríem que la llista de Competic ens apareix com a opció nova. I aquí podríem anar llistant i afegint en aquesta llista tants llocs com ens interessés. A continuació, el següent botó és un botó que es diu a prop. Significa que quan fem un clic en aquest botó ens permet buscar a prop de Barcelona, a prop del lloc on hem buscat, restaurants, hotels, bars i pubs. Si fem un clic a restaurants, veurem que en el mapa ens apareixen tota una llista de restaurants que tenim a la vora del centre de Barcelona, que és el lloc del mapa que li hem indicat. I aquí tenim tota la llista de restaurants amb les valoracions que tenen, els preus, les adreces i tota una sèrie d'informació de cada un d'aquests restaurants. No només ens ofereix informació de restaurants, sinó, com us he dit abans, també ens ofereix informació d'hotels, bars i pubs. El quart botó serveix per enviar al telèfon aquest mapa, per tenir-lo directament al mapa disponible. I l'últim botó serveix per compartir la ubicació a Barcelona a través d'un enllaç, com altres vegades hem fet. Aleshores, per compartir aquest enllaç, perquè la gent posi una adreça web al seu navegador i vagi directament a veure la ciutat de Barcelona, hauríem de copiar aquest enllaç i enviar-li a la persona o al lloc necessari per poder enllaçar amb el mapa que acabem de buscar. A part d'aquesta barra lateral amb tota aquesta informació, també tenim a baix, a la cantonada dreta, a baix, una sèrie de botons. El primer botó serveix per mostrar la nostra ubicació. Si fem un clic, el mapa ens se situarà en el lloc on ens trobem en aquest moment. Si ens trobem a Barcelona, el mapa vindrà fins a Barcelona. Si ens trobem a Ripoll, com és el cas, el mapa es veurà fins a Ripoll. I també tenim aquests dos botons que serveixen per fer zoom cap endavant, o sigui, per ampliar el mapa o per allunyar el mapa. Evidentment, com més a prop ens fixem, com més a prop anem amb el mapa, més punts de referència tindrem i com més lluny, menys punts, perquè quedaria el mapa massa tapaït. A part d'apropar i allunyar en el mapa, també tenim l'opció anomenada Street View, que vol dir visualització del carrer, que ens serveix per veure una fotografia del carrer que nosaltres vulguem. Per exemple, aquí on som a Ripoll, si jo amplio el mapa al màxim i utilitzo aquest ninot d'aquí baix, aquest ninot taronja d'aquí, que serveix per activar l'Street View, jo puc arrossegar aquest ninot i veieu, se m'il·luminen tots els carrers per als quals puc navegar amb l'Street View, amb aquesta aplicació que ara us ensenyaré. I no només m'apareixen els carrers il·luminats amb turquesa o blau cel, sinó que també m'apareixen unes circumferències, uns cercles de color blau cel, que són totes les imatges que estan disponibles situades en els punts que els hi pertoca d'aquesta àrea d'aquí. Per exemple, si jo vull anar fins a la plaça del Monestir de Ripoll, fixeu-vos que això és la plaça del Monestir, si deixo anar el ninot en aquest punt, veieu, se'm carrega la plaça del Monestir de Ripoll i em permet navegar, explorar aquest racó, perquè les fotografies que estan fetes
amb vista panoràmica i per tant puc navegar per aquest punt del mapa com si em trobés en aquell moment, en aquell lloc. Fixeu-vos a més, que en aquesta fotografia, que és interactiva, també m'apareixen els punts, els mateixos punts que apareixen al mapa, on ens apareixen, per exemple, els restaurants, els establiments i els punts d'interès turístic que ens ofereix aquesta zona en concret. Una pastisseria, un cal teixidor, una botiga de mòbils i una cafeteria, per exemple. I aquí, en aquesta secció d'aquí, ens apareix el mapa per recuperar la visió del mapa i sortir d'aquesta visió de Street View. Podem tornar aquí i ampliar el mapa per poder situar el ninot en qualsevol altre punt del mapa. Veieu? I es desplaça a través del mapa. També podem navegar pel mapa fent clic en aquestes fletxes que ens apareixen als carrers. Veieu? Si faig un clic aquí avançaré en el carrer. Veieu? I puc anar avançant com si circulés per aquest carrer. Tancarem la visió de Street View amb aquesta creu d'aquí o tornant enrere amb aquest botó d'aquí. I tornarem a la visió de mapa. També ens podem fixar que a la part de dalt, veieu, ens apareixen una sèrie de categories de llocs d'interès, de punts d'interès. Per exemple, si fem un clic a l'apartat de restaurants, ens mascaran en la zona que nosaltres hem buscat els restaurants disponibles, també els hotels, llocs d'interès turístic, museus, parades de transport públic, farmàcies, caixers, etc. I també podem canviar les capes de visualització d'aquest mapa. En aquest apartat d'aquí on posa capes, si fem un clic podem veure que podem veure el relleu del mapa o no, podem activar-lo. Podem activar el mapa de trànsit per veure quins eixos estan més densos i quins eixos estan més lleugers de trànsit. Podem activar una capa de transport per veure les línies de transport públic. Podem activar aquí, a més, altres capes, com per exemple si hi ha incendis forestals o una visualització per satèl·lit. Una altra opció molt interessant del Google Maps és que ens permet fer mapes personalitzats. Si fem un clic en el botó d'aquestes opcions, en aquest menú, que són 3 ratlles, al costat de la barra on busquem els llocs que volem que apareguin al mapa, tenim l'opció dels meus llocs. Aquí en els meus llocs ens apareixen en primer lloc les llistes, que són les llistes que ens sortien quan volíem guardar un lloc, plans de viatges, preferits, i vull anar a llocs destacats i la llista que hem creat nova. I aquestes llistes, a part de... podem fer-hi diverses coses. Si us hi fixeu, quan fem un clic a la llista, ens apareixen marcats en el mapa amb un color turquesa, amb un quadrat blanc al mig, els llocs que hem inclòs en aquesta llista. Com aquí només n'hem inclòs un, que és Barcelona, només ens en apareix un, però si haguéssim inclòs més, ens en sortirien molts més. Aleshores, aquesta llista, quan l'hem obert, la podem compartir a través d'aquest botó, veieu? I el que podem fer és compartir-la a través de Facebook o a través de Twitter, o també podem aconseguir un enllaç que ens obri aquesta llista i ens apareguin tots els punts marcats en aquest mapa. Aquest enllaç és aquest d'aquí, simplement l'hauríem de copiar i compartir aquest enllaç amb qui ens convingui. També tenim altres opcions disponibles en aquest botó de 3 punts. Una opció és amagar aquesta llista al mapa, per tant que no es vegin els punts que hi ha en aquest mapa, suprimir la llista, l'última opció, o editar la llista, que significaria, per exemple, canviar-li el nom, afegir-hi una descripció o anar-hi afegint diversos llocs per anar sumant llocs a la llista. A més, tots els llocs hi podem comentar coses. Podem afegir textos que siguin explicatius d'aquell lloc o referències, comentaris que puguin ser rellevants. Tornarem enrere 2 cops i veurem que a part de les llistes també tenim les etiquetes per definir
on és casa nostra i on és la nostra feina, per tenir-ho d'una manera més directa, per fer cerques d'indicacions cap a casa o des de casa de manera molt més senzilla, igualment des de la feina. També ens apareixeran aquí tota una sèrie de llocs visitats que seran els llocs que hem visitat mentre teníem el mòbil amb els recorreguts activats. Això ja en parlarem un altre dia. I finalment, un apartat molt i molt interessant és l'apartat de mapes, que ens permet crear mapes personalitzats amb itineraris i llocs de referència personalitzats. Quan anem a la secció de mapes, veureu que en aquest moment no hi ha cap mapa, però ens permet crear un mapa nou fent un clic en aquest botó d'aquí baix. I se'ns carrega una pàgina nova que s'anomena el Google My Maps. I aquí podem crear el nostre mapa personalitzat. En primer lloc, el que hauríem de fer és posar-li un nom. Per exemple, farem un recorregut per París, d'acord? I podem, si volem, afegir una descripció del que sigui. I desarem el nom. Molt bé, aquest és el mapa de París. I fixeu-vos que ara el que podem fer és afegir una sèrie de rutes i de llocs per anar a París, per exemple. Per tant, el primer que farem serà escriure el lloc de destinació on anem, París, d'acord? I se'ns carrega el mapa de París. Aleshores, imagineu-vos que nosaltres arribem a París i arribem amb tren a la Gare de Lyon, que és el lloc on arriba el tren d'alta velocitat, i que volem començar a fer un recorregut des d'aquesta estació. Per tant, el que farem, en primer lloc, serà fer un clic en el lloc de l'estació de tren, que és el primer lloc, i afegirem aquest lloc en el mapa. D'acord? Fixeu-vos que quan afegim un lloc en el mapa, se'ns afegeix en aquesta capa d'aquí, d'acord? I ens apareixen una sèrie d'opcions. La primera opció és l'estil d'aquest punt de referència. Veieu, ara mateix és una mena és aquesta icona de color blau, com a lloc d'interès, però ens permet personalitzar-lo. Si fem un clic en aquest botó del pot de pintura, ens permet canviar-ne el color. Veieu, i en lloc que sigui blau pot ser vermell, groc, lila, verd, el color que sigui, i també ens permet canviar la icona. Una icona d'una casa, d'un restaurant, d'un bar de copes, d'un lloc de conversa, d'un lloc per dormir-hi, un lloc de compres, un aparcament, i tenim totes aquestes icones disponibles en aquest botó, que són moltíssimes, i les podem filtrar buscant una cerca. Per exemple, si busquem hospital, veieu, ens apareixen totes aquestes opcions que tenen a veure amb la paraula hospital. Aleshores marcaríem la icona que ens interessa i faríem clic a d'acord. Per exemple, ara farem clic a la icona de tren. Buscarem tren, ens apareix, veieu, aquesta icona mateix, li farem d'acord i fixeu-vos que la icona que m'ha quedat aquí en aquest punt és la icona del tren de color verd perquè aquí ho tinc marcat. A part de canviar-ne l'estil del punt, també podem editar el nom del punt de referència. El nom que se li ha posat és el nom que té per defecte, que és Gare de Lyon, però nosaltres podríem canviar-li el nom si ens interessés i posar-li estació de Lyon. Podríem fer-ho i podríem afegir aquí algun comentari que tingui a veure amb aquesta estació, per exemple, el dia que arribem, no? Arribada dilluns a les 9:15 AM. A les 9:25 AM, per exemple, i desem. Fixeu-vos que ens apareix el nom canviat i la descripció que hem afegit a sota. Podem suprimir aquests detalls que venen automàticament, que és la informació que tenim sobre la Gare de Lyon, que el Google Maps ja ens ofereix directament, com per exemple l'adreça exacta, la pàgina web, el telèfon i les opinions que ha tingut. Podem suprimir aquestes dades si no ens interessa que ens apareguin, d'acord? També podem afegir una fotografia o un vídeo que complementi aquest punt de referència. Per exemple, podríem afegir aquí una fotografia buscada a Google, per exemple, la Gare de Lyon, que és aquesta, per exemple. Marquem la foto, seleccionem
I veieu, fixeu-vos com aquesta fotografia ens apareix ara a continuació. Si desem els canvis, fixeu-vos que aquest punt de referència ara no només ens apareix el títol i la descripció, sinó que també ens apareix la fotografia que hem escollit. I no només podem afegir una fotografia, sinó que també podem afegir vídeos. En el mateix botó d'aquí, fixeu-vos que hi ha un apartat que és una cerca a YouTube, i aquí, per exemple, podríem posar, busquem Gare de Lyon, a veure què surt, i fixeu-vos, ens surten una sèrie de vídeos que tenen relació amb la Gare de Lyon. Per exemple, si sabem francès, aquí tenim un documental que ens parla de secrets de la Gare de Lyon, per exemple. Podríem afegir aquest vídeo perquè ens complementaria aquest itinerari i ens el faria molt més interessant. Desarem aquesta informació que acabem d'afegir i fixeu-vos que ara ens tenim aquí no només la fotografia en primer lloc, sinó que a continuació hi tenim aquest vídeo que parla dels secrets de la Gare de Lyon, que ens aniria molt bé per complementar, per exemple, el nostre itinerari. A continuació tenim el botó que ens permet traçar indicacions des d'aquest punt cap a un altre. Imagineu-vos que nosaltres volem anar des de la Gare de Lyon fins a la plaça de la Bastilla i volem que aquest itinerari ens quedi marcat. Per tant, si aquest és el nostre punt inicial, farem un clic en aquest botó d'aquí i ens permetrà, fixeu-vos, ens apareix una capa nova aquí a l'esquerra i ens permet traçar un recorregut cap a la Gare de Lyon. Si el que volem és fer-ho al revés, o sigui, si és el punt d'origen, podem desplaçar a la Gare de Lyon cap amunt, de manera que aquest sigui el punt d'origen i aquest sigui el punt de destinació. I imaginem-nos que de la Gare de Lyon volem anar a la plaça de la Bastilla. Aquí la tenim. Veieu? Quan hem fet això, ell ens traça automàticament el recorregut des d'aquest punt d'interès, que és la Gare de Lyon, fins a l'Òpera de la Bastilla, fins a la plaça de la Bastilla, i ens l'ha traçat amb el cotxe. Però podem canviar aquesta opció i dir-li que en lloc de cotxe ens ho faci en bicicleta o a peu. En aquest cas seria a peu. I fixeu-vos que ens traça sempre la ruta més curta entre dos punts, entre els dos punts que hem marcat. Però nosaltres podem modificar aquesta ruta. Veieu? Si ens situem a sobre de la ruta marcada i li diem, i per exemple ens interessa, en lloc de fer la ruta més curta, ens interessa fer una ruta més aviat més panoràmica i volem canviar la ruta i que no sigui tan llarga però que sigui més bonica i fer-la passar, per exemple, pel canal de Sant Martí, doncs el que podem fer és arrossegar aquesta ruta, veieu? I ens permetrà fer-la passar per als camins que a nosaltres ens interessi. I podem fer que, veieu, passi pels llocs on a nosaltres ens convingui si volem fer una ruta diferent de la que és la més ràpida. Fixeu-vos que les rutes s'han creat dues capes diferents per guardar dos tipus d'informació diferents. Per una banda, les rutes es guarden amb una capa separada dels punts de referència, d'acord? Les capes, que són aquestes pestanyes que ens apareixen aquí, es poden canviar de nom, d'acord? Per exemple, imagineu-vos que això és una ruta que farem diversos dies que comencen el dilluns, no? Doncs aquí li podríem posar, canviarem el nom de la capa i li posarem dilluns, entre parèntesis, punts, val? Que vol dir punts d'interès. I aquesta capa li canviarem el nom i li direm dilluns, entre parèntesis, ruta. I ara, per exemple, que tenim el primer punt de la Gare de Lyon, podríem posar el segon punt de la plaça de la Bastilla. Veieu? Aquí tenim el punt de la plaça de la Bastilla i li farem un clic i l'afegirem al mapa. Veieu, quan he intentat afegir aquest punt en el mapa m'apareix un error que diu no es poden afegir els resultats de la cerca a les capes d'indicacions. Selecciona una altra capa. Això m'està dient que com que tinc la capa d'indicacions seleccionada, veieu que la tinc en blau, no em permet aquí afegir un punt, perquè aquí, com us deia abans, només permet afegir itineraris. Els punts han d'anar a una altra capa, que és aquesta d'aquí. Per tant, hem de fer un clic a la capa dels punts i ara podem afegir al mapa, veieu, aquest punt de referència. I de la mateixa manera que abans, podem també personalitzar el punt i posar-li el lloc que ens interessi, la icona i el color que ens interessi, per exemple, de la fotografia per fer una fotografia.
i també podríem afegir un vídeo o una fotografia. Veieu? I desarem els canvis. De manera que ja tenim aquí un itinerari, el primer itinerari marcat, que va des de la Gare de Lyon fins a la plaça de la Bastilla, passant pel canal de Sant Martí, i podríem continuar, veieu, afegint més punts en aquest recorregut. Ho podem fer directament fent un clic en el punt que volem anar. Per exemple, si des de la plaça de la Bastilla volguéssim anar a l'Ajuntament, que és aquí, a l'Hotel de Ville, el que hauríem de fer simplement és buscar el punt de l'Ajuntament o escriure'l aquí, tant és. El podem escriure o el podem seleccionar en el mapa. Podem seleccionar aquest punt, que és l'Ajuntament, o podem buscar-lo aquí. Aleshores el que faríem seria buscar aquest punt d'aquí i afegir aquest punt en el mapa. I canviaríem les icones, les posaríem com ens interessessin, d'acord? Posaríem les fotos que volguéssim o els vídeos que volguéssim. Si volguéssim continuar el nostre recorregut, fixeu-vos que tenim l'opció d'afegir una destinació. Podem continuar el nostre recorregut i posant el següent punt de la nostra ruta, per exemple, l'Hotel de Ville, que seria l'Ajuntament de París, veieu? I continua el recorregut en el punt C, fixeu-vos, de la B passa a la C. El recorregut aquest també és personalitzable, i aquí ara podríem afegir l'Hotel de Ville en el mapa. Si fem un clic a la capa que toca i personalitzar aquest punt igual que abans, de manera que fixeu-vos com em va quedant el recorregut fet, veieu? El recorregut del punt A al punt B al punt C, amb els punts de referència, els punts d'interès marcats i personalitzats. Quan haguem acabat aquest mapa, el mapa es guarda automàticament i podem compartir-lo amb algú altre. Per compartir-lo simplement hem de fer clic en aquest botó dels 3 punts, veieu? I tenim moltes opcions. Podem copiar el mapa, podem obrir-lo, podem moure la paperera per eliminar-lo, podem definir la visualització personalitzada, i quan haguem finalitzat aquest mapa, el que podem fer és compartir-lo amb algú altre. Per compartir-lo, simplement hem de fer clic en aquest botó d'aquí i fixeu-vos que ens apareix una sèrie d'opcions. En primer lloc, podem activar l'opció de que qualsevol persona que tingui l'enllaç que podem copiar d'aquí sota pugui veure aquest mapa. Si fem un clic aquí, se'ns activa l'opció de poder copiar l'enllaç per compartir-lo amb la gent. Podem fer que aquest mapa sigui públic, que qualsevol persona que busqui París en els mapes li pugui sortir aquest recorregut que nosaltres hem fet. I podem permetre que la gent vegi el nostre nom com a creadors d'aquest mapa o podem amagar-los. I també podem compartir-lo a Drive. Si compartim a Drive, això ens permetria, per exemple, compartir aquest mapa amb altres persones i fer-lo en col·laboració, de manera que unes persones podrien posar una sèrie de punts i unes altres persones podrien posar uns altres punts o unes altres rutes. Per exemple, imagineu-vos que planifiquem un viatge entre 3 i decidim que jo planifico el dilluns, un amic meu planifica el dimarts i un altre amic meu planifica el dimecres. Per tant, aquí afegiríem les persones que tenen opció d'editar aquest mapa, per exemple la Laura, imagineu-vos la Laura de l'escola, la fem com a editora, enviaríem aquest mapa i ella podria continuar aquest mapa i fer-lo junts.